Salutacions, benvinguts a aquest espai del Senado que contem al dia d'avui amb el president de l'Associació de Pensionistes i Jubilats de la Safor. Alfredo Corté, què tal, Alfredo? Com estem? Hola, molt bé. Gràcies per poder estar així. Sempre esteu convidats perquè sempre és important sentir la vostra opinió al voltant de les coses que passen i que corren al nostre voltant i sobretot la gent que afecta, que és el món dels pensionistes i jubilats, però també aquells que esperen, no vaig a dir que van a ser, que esperen ser també pensionistes i jubilats d'ací a poc de temps. Bueno, tenen vostès una tertúlia, una ponència molt important este proper dijous. Sí, sí. El dia 28, dijous, a les 7 de la vespre, un poc més o menys, l'hora no pot retrasar-se un poquet, vindrà a parlar sobre les pensions Ramon Fortesa, que és un dels portaveus de COESPE. Ell és català. Jo crec que és molt important. Per què? Perquè és una veu autoritzada per poder fer i explicar no a soles el que n'hi ha actualment de les pensions, sinó el futur, perquè l'actual mos atanya a nosaltres, que també us pot atanyar, però el futur es atanya a tots vostès. I així n'hi ha una espècie de fórmula que està utilitzant-se unes voltes de forma subliminal i altres voltes de forma directa com per responsabilitzar els jubilats, els que cobren pensió, de la possible desgràcia del país. Cosa no s'ha vist. No? Estan donant informes de que els jubilats cobren més que la gent que està treballant. És tindre cara, perquè el que tenien que fer és donar informes de que els que treballen cobren poquet i que tenen que cobrar més. A mi ja em recordo sempre un xiste quan apareix això, en el que n'hi ha dues persones dels potents en el balcó i baix tota una caterva de gent protestant, nosaltres. I un li diu a l'altre, diu, aquí el més fàcil és convencer al 50% de que l'altre 50% le va robar. I entonces s'ha acabat. És això el que estem intentant fer, és que ens van enfrontar. I això és una de les coses que realment jo crec que es pot dilucidar i es pot explicar i es pot veure per part d'aquesta persona que va vindre a parlar de pensions. Ell és economista, està clar, té moltes històries, és professor era professor de la Facultat de Barcelona, entonces d'alguna manera val la pena, crec jo, sentir-ho. També hem de algun dia buscar un moment per a parlar de la manipulació que se fa sobretot a la gent gran. Quan trauen aquestes xifres magnònimes, diguem, centenars de mils de milions d'euros que costen les pensions, i després col·loquen allò de això en aquest país és insostenible. Moltes vegades això també ha de buscar... El que és insostenible és el robatori, però no les pensions. I la qualitat política que tenim en aquesta ciutat, perdó, en aquest país també de gestionar, en aquest cas, les pensions, no? Quan en aquesta vidriola que diuen de les pensions, bueno, doncs poden estar subjectes perfectament als impostos. És que així és la pescadilla que es mossega la cola. Però jo volia preguntar-te, Alfredo, saps per on van els tirs i què va dir-nos Ramon Forteza al voltant de les pensions? Podem avançar algo? Anem a veure el que va dir amb més raó i més datos que vosaltres, el que constantment estem dient. No és veritat que no n'hi ha diners, no és veritat que les pensions siguin una cosa gravatòria per l'Estat, no és veritat que realment la gent que està treballant en aquest moment té que enfrontar-se a les pensions, estan les pensions de viudetat, estan les pensions que estan allà de pobrea, i que d'alguna manera donar lloc en xifres, suponc jo, no d'una forma exhaustiva, però de forma clara, que en aquest país les pensions es poden mantindre. Dona compte que el percentatge del PIB aplicat a les pensions en aquest país és inferior a França, Alemanya, Itàlia, a vegades en quantitats molt substancioses. Tot això mesclat en que l'important és que salaris, que és el que no volen tocar, perquè si no peligra l'estabilitat del país, pugen. Si els salaris pujaren, tindríem més cotitzacions a les pensions, més consum per part de la gent que tinguera més diners, però això no interessa. Interessa fer que les pensions puguin fer-se privades, derivar diners públics, perquè, clar, els diners públics o els cobres o no els arreplegues. Si tu, empresari, segons el pla de pensions que poden fer de pensions privades, va a pagar menys, estan detraient diners a les pensions. I si tots aquests diners els aprofitarem per potenciar les pensions
la bretxa de gènere que n'hi ha, la diferència, tot el mateix. I realment la gent no es dona compte de que tot este canvi que està intentant produir-se, augmentar els anys de cotització, augmentar, menys mal que ara han llevat lo de la vida, segons la vida, l'expectativa de vida. Entonces, lo que està fent és que vosaltres, vostès, van a cobrar menys pensió. No és que vosaltres en cobrem massa, és que vostès van a cobrar menys. Després... I a pesar d'això, ens demonitzaran com a que són els responsables de que el país vagi malament. Després d'estar tota la vida cotitzant de manera important perquè al final els impostos puguen portar-se endavant pues, a base de les cotitzacions que feia tota la gent durant la seva vida laboral, com és el col·lectiu de l'Associació de Pensionistes i Jubilats de la SAFOR. Pareix que ja tinguem a tot el país, jo diria que una sensibilització ja especial davant dels pensionistes i les pensions. Pareix que comença ja a tindre un grup mitjanament organitzat, encara que, conforme parlàvem abans, manipular-lo és relativament fàcil. És fàcil la manipulació, sobretot per aquell que té molta experiència. Amb nosaltres manipular és molt difícil perquè com no ho hem fet mai, no sabem. Però realment el que hi ha un grup, tenim per exemple 28 i 29, la quinta assemblea de COESPE està implantada a nivell nacional. Totes les comunitats tenen una representació de COESPE. La veritat és que això és molt més que el que pugui haver fa 7 anys, no? Però és imprescindible que tota la gent, tant aquells que estan cobrant una pensió com tots els que estan pendents de cobrar-la, es donen compte del perill que n'hi ha. I aquells que pensen en la pensió i tal, que tinguin en compte que el que està fent en les pensions és un retall. Sona molt sol a algo, lo del retall? Pues el retall vindrà acompanyat de no soles de les pensions, sinó de sanitat. En aquest moment, el temps d'espera de sanitat, quin és? L'atenció primària, com està? D'educació, ja estan en Madrid donant vales, donant coses que és el que vam fer als Estats Units, quan el del Katrina va desaparèixer l'educació pública i donaven vales a la gent perquè anava a la privada, els aplegaran o no, si no els aplegaran, doncs no van. L'assumpte de les ajudes socials que estan fent, pues, tot, quan hi ha retalls, retallen sempre sobre les coses socials i es comença per les pensions i es continua per l'altre. Si no es posa el tope a aquesta història, ja veurem, hi ha molta gent que diu molt clar què és el que vol fer. Altres diuen que no, però ho fan. Altres, de moment, no ho han fet, o sigui, cada ho opte. Efectivament, al final és una opció que el que té que fer qualsevol persona optar a aquestes decisions que poden afectar també al món dels pensionistes, que tots, més pront o més tard, volem arribar i volem arribar en unes condicions dignes. Però per a poder arribar, segons conforme avui dia està plantejat, necessitem una massa de treballadors important que les seves cotitzacions puguen nutrir aquesta vidriola que es comenta de les pensions. Sí, però Paco, jo diria que més que una manifestació i un gent que és necessària, fa falta que la gent quan vagi a votar, la papeleta que es posa, que tinga en compte de a qui vota. I últimament, lo de França és per plorar. Per què ha servit tot lo dels xalecos amarillos? L'esquerra en França pràcticament ha desaparegut. A pesar d'estar dominant el carrer. El problema no és que estem fent, el problema és que no estan. I mentre és que d'alguna manera estem tirant del carro, no puguen aconseguir que el resto del personal, que és la gran majoria, el 99,9, es doni compte de què és el que els interessa a ells, poques coses aconseguirem. Segur que estem parlant moltíssim del que ha passat a França i deixa pues, derrotes sense paliatius de l'esquerra. I tal vegada, bueno, serà perquè la gent ha deixat de creure en els líders de l'esquerra que promulgaven unes coses i feien la contrària. I al final això fa també que pugui decaure d'una manera molt gran pues, la credibilitat que tenien amb aquestes persones. Jo vull recordar de nou aquesta tertúlia que tindrà lloc el proper dijous dia 28 a les 19 hores. On serà? En Foment. En Foment de Gandia. En Foment de Gandia.
i vindrà Ramon Forteza per a parlar de les pensions, per a llevar tabús de les pensions i poder demostrar clarament que així són pagables, que hi ha que gestionar bé i que hi ha que buscar una manera de finançació clara de les pensions al nostre país. És una de les tertúlies que justifica el nom que voltes tu has comentat de lo de secrets. Sí que va a parlar d'allò que no volen que sapiam i que se guarden. Lo que van transmitint a través de la tele, a través de tots els mitjans de comunicació, la gent se ho creu. Anem a veure si podem desintoxicar i que realment vegin lo que objetivament va a passar o està passant. Pues també vull preguntar-li al voltant de quan serà la propera concentració que tindrà lloc per part de l'Associació de Jubilats i Pensionistes de la SAFOR. El dilluns següent, el dia... Dia 2 de juny, com tots els primers dilluns de mes, a les 12 del matí estarem en la plaça de l'Ajuntament de Gandia. Més que res per testimoniar que n'hi ha persones que es preocupen d'aquesta història i que tots aquells que ens vulguin acompanyar i vulguin estar amb nosaltres donant suport i participant, perquè no a soles és el fet de vindre, sinó és, el que volem és que tot el món participi de forma activa i que doni idees i que es responsabilitzi d'algun tipus d'acció, allà estem esperant-los en els braços oberts. I també qualsevol persona que puga tindre inquietuds al voltant de pertenèixer a aquest col·lectiu, que arriba a qualsevol persona que puga i depèn de les seves condicions econòmiques pot estar perfectament dins del col·lectiu per a defendre clarament les pensions, doncs poden estar sense algun tipus de dubte el proper dilluns, dia 2, a les 12 del migdia, en la plaça de l'Ajuntament de Gandia, també per a, primer, recolzar aquesta manifestació o aquesta concentració i, segon, per a poder implicar-se davant de les tasques que està fent també el col·lectiu d'associació i pensionistes de la SAFOR. Senyor Corté, moltíssimes gràcies per estar seguint amb nosaltres. Moltes gràcies a vosaltres per ser treballables de sempre que tenim alguna cosa a dir, mos ho permitiu. Al vostre abast sempre. Moltes gràcies.